Circuit clos. Sóc un arbre retort de sota les estrelles. Amenaçat de mort. Com tots. Sóc l'herba que treu lluc després de la sequera. Quanta rosada bec, com tots. Sóc l'ocell de l'hivern, que va tornant-se volva de llum cap a dissoldre's, com tots. Tot viu i mor. En el poema.